jo ja des d'adolescent, des de petiteta, volia dedicar-me a la tele. Jo veia els informatius i jo vull fer això. Jo vull estar allà on està la notícia, vull explicar-la, vull ser comunicadora. Clar, començo la facultat als 15 dies, pateixo un accident en el que se'm... Me corro un aparador a la cara, bueno, va ser un desastre, perquè clar, estèticament era terrible que amb 18 anys no, et seccionessin el nas, te l'haguessin de reconstruir, t'haguessin de fer cirurgies, vull dir, ja no només a nivell, ja, a nivell humà, no, d'una tia de 18 anys que pateix una història així, sinó que a més s'afegia aquesta història de que dic, bueno, doncs ja no puc dedicar-me a la tele. I me recordo que em deia, bueno, doncs dedica't a la ràdio. I dic, pues no, dedica't tu a la ràdio. I vaig estar allà, RQR, i llavors, a segon, ja vaig trobar una feina. I vaig dir, allí que me voy. Tenia molt clar que quería una professió relacionada amb la comunicació. I elegí publicitat perquè me atraía des d'un inici i la veritat és que en quan vi el món me di cuenta que era realment lo que jo quería. Recordo un moment que estava al cine, devia tenir 5 anys, i vaig veure un tràiler. I vaig dir, això és, jo vull fer això, no hi ha més. I després, el dia del meu aniversari, vaig anar a veure Indiana Jones i l'última cruzada i vaig decidir que era això, res. Los publicitarios o los publicistas somos gente que nos gusta mucho lo que hacemos. Y se transmite en el día a día, porque nuestras jornadas son jornadas muy duras. Te enfrentas cada día a un reto nuevo y cuando se acaba una campaña empieza otra y bueno, eso requiere de muchísima pasión. El més important que vaig aprendre aquí és que has de tocar molts pals, sobretot si vols ser director. Jo sempre explico quan faig alguna entrevista o quan preparo una pel·li o formo un equip, jo sempre els dic el mateix, els dic, el director no ha de saber com funciona la càmera, el micro, el trípode, el maquillatge, la direcció de foto, la direcció artística... No, la nostra feina és fer que tot el nostre equip faci el millor perquè allò funcioni. L'avantatge d'estudiar la Blanquerna, sobretot aquesta professió de comunicació audiovisual, és que jo m'he trobat que hi ha més mitjans aquí, a nivell de platós, de càmeres, de trípodes, de tal, l'altre dia ho vaig dir, és veritat, eh? Que altres feines que he treballat. Jo aquí he trobat alguns dels meus millors amics, a part de la meva dona. Mon Petit la vaig produir amb dos exalumnes que compartien amb mi la classe de seminari. No hagués existit Mon Petit si no haguéssim coincidit aquí. I alguns dels meus millors amics treballen aquí, han estudiat aquí. Hace relativamente poco se puso en marcha, ¿no?, Alumni en la facultad. Yo creo que es fundamental para la dinamización de los exalumnos y la búsqueda de trabajo. Y más allá de la bolsa de trabajo, sino es una, yo creo que es fundamental para cohesionar todo el ecosistema de alumnos que han pasado por la facultad, que hoy en día ya son profesionales, grandes profesionales, y que sobre todo ayuda ya no solo a encontrar trabajo, sino pues a dinamizar la profesión, a dignificar nuestros puestos y a no perder el contacto humano, que yo creo que también es muy importante. El gran repte per mi, que té un estudiant, no és quan acaba la facultat, sinó quan comença. A primer, o fins i tot abans de començar, uns mesos abans. Jo crec que ja has de tenir contacte amb el món laboral, entre cometes, encara que sigui sense cobrar, però has d'interessar-te i has de veure com una opció real els mitjans locals, del teu barri, la revista, el que sigui, i no obsessionar-te amb què has de cobrar. Ara, que tampoc s'aprofitin de tu a la llarga, vull dir, perquè ara és veritat que molts es poden aprofitar, però és quan comences el repte. Yo entre dos candidatos, uno que sea de la Universidad de Blanquerna y otro que no, pues probablemente, si está en el mismo nivel, no tengo duda, Blanquerna.